Bé, en aquest vídeo anem a parlar sobre el tema molt recurrent en aquests dies de pandèmia, sobre si ens hem d'identificar quan la policia ens ho demana o no ho hem de fer. Si ho hem de fer només quan s'està cometent un delicte o quan s'està cometent una infracció, si ho hem de fer sempre o si ho hem de fer en alguns suposos en concret. En aquest vídeo intentarem donar llum a les preguntes que solen ser molt recurrents en aquests dies. Bé, la identificació ve regulada dins la Llei Orgànica de la Seguretat Ciutadana, també coneguda com a Llei Mordassa, i en concret ho fa en els articles 16.1 i 16.2. L'article 16.1, en referència a la identificación de personas, diu: en el cumplimiento de sus funciones de indagación y prevención delictiva, así como para la sanción de infracciones penales y administrativas, los agentes de las fuerzas y cuerpos de seguridad podrán requerir la identificación de las personas en los siguientes supuestos. Cuando existan indicios de que han podido participar en la comisión de una infracción, o cuando, en atención a las circunstancias concurrentes, se considere razonablemente necesario que acrediten su identidad para prevenir la comisión de un delito. Què ens ve a dir aquest article? Ens ve a dir que hi ha dues formes en les quals nosaltres ens hem d'identificar a la policia. Quan existeixin indicis, vull dir, no cal que sigui una prova o un delicte flagrant. Mentre existeixin els indicis de que s'hagi pogut participar d'alguna manera en la comissió d'una infracció, és motiu suficient per al policia per demanar-nos la identificació i nosaltres estem obligats a fer-ho. En el 16.2, fent referència a la identificación de personas, diu: cuando no fuera posible la identificación por cualquier medio, incluida la vía telemática o telefónica, o si la persona se negase a identificarse, los agentes, para impedir la comisión de un delito o al objeto de sancionar una infracción, podrán requerir a quienes no pudieran ser identificados a que les acompañen a las dependencias policiales más próximas en las que se disponga de los medios adecuados para la práctica de esta diligencia, a los solo efectos de su identificación y por el tiempo estrictamente necesario, que en ningún caso podrá superar las 6 hores. Bé, tot això ens intenta dir que estem obligats a identificar-nos davant les forces i cossos de seguretat quan es compleixin una sèrie de mesures previstes per la gent que ens sol·liciti la identificació. Aquestes mesures poden ser que ens sol·licitin la identificació en funció d'una investigació d'un delicte, és a dir, aquell policia està investigant un delicte, considera, té sospites, té indicis de que d'alguna manera podrien formar part d'aquesta comissió del delicte, el policia té totes les de la llei per demanar-nos la identificació. També ens pot demanar la identificació per la prevenció de delictes, per aquells delictes que encara no s'han produït però es podrien produir en un temps curt. També ens pot demanar la identificació per una infracció penal o administrativa. Per exemple, si ens hem saltat un semàfor en vermell, el policia ens pot demanar la identificació, de fet, perquè ens ha de sancionar. De fet, ens ha de sancionar amb una infracció greu. I així amb tots els altres tipus d'infracció en els quals quedi clar que l'hem comès. També ens pot demanar la identificació per indicis o sospites. La diferència entre indicis o sospites és que els indicis s'entenen de manera objectiva i les sospites, al ser pròpies del propi agent, s'entenen de manera subjectiva. De totes maneres, ambdues són vàlides a fets d'identificació. Per tant, parlem d'identificació per indicis o sospites del compliment d'alguns dels casos esmenats anteriorment. Potser el policia no té molt clar si hem format o no part de la comissió d'un delicte, doncs davant la sospita ens pot requerir la identificació. I a part també ens poden requerir que ens identifiquem perquè el rostre del demandant no és del tot visible. Bé, en temps de pandèmia, tots que portem la màscara pel carrer, és un fet en el qual el nostre rostre no està del tot visible. Per tant, llei en mà es podrien atendre a aquest apartat per requerir-nos la identificació. També, agafant de base el que acabem de dir fa un moment, hi ha situacions en les que l'agent de policia pot sol·licitar que ens identifiquem. Per exemple, per la seva pròpia experiència professional,
pot intuir que hi ha persones més propenses a haver comès un acte, més propenses per la seva experiència. Per exemple, si una persona està conduint, fa uns moviments estranys amb el vehicle, l'experiència professional de la gent pot fer-li creure que aquesta persona va beguda, per tant, pot fer-la parar i pot demanar-li la identificació. També podrien fer-ho per confidències o denúncies anònimes o queixes veïnals. En el requeriment de la ciutadania davant d'una queixa, nosaltres podem demanar la identificació per comprovar que els relats que ens han explicat coincideixin en espai i en el temps per resoldre o no aquells conflictes. També els antecedents de la persona. Per exemple, si és un conegut delinqüent, podem demanar-li que s'identifiqui, perquè depèn de la zona en la que es trobi, depenent del flux de delinqüència o d'infraccions o de l'especificitat d'aquella acció en concret, sigui necessari demanar-li la identificació a aquella persona. També, per la naturalesa del delicte, si per exemple és tràfic de drogues, doncs queda constatat que requeriran la identificació. Per haver vist el consum de drogues o notar bultos sospitosos en la roba, aquesta sospita, que ens fa referència a l'experiència professional del policia, també és motiu suficient com perquè ens requereixin la identificació. En tema d'aeroports i els vols calents, també és un motiu contrastat suficient com per acreditar qui som. Les actituds de les persones, ja siguin en el carrer o amb la pròpia policia, ens pot fer preveure que aquella persona està més nerviosa del compte, aquella persona té indicis d'anar drogada, el que sigui, aquests indicis d'aquesta actitud també és motiu. La zona, que com hem dit abans, depèn de la zona on et trobis, si és una zona conflictiva de baralles o és una zona que sol haver-hi molt tràfic de droga, també ens poden requerir que ens identifiquem a efectes de comprovar què estem fent en aquell carrer. I també coincidència amb característiques físiques o de vestimenta de l'autor d'un delicte. És a dir, nosaltres anem pel carrer tranquil·lament, passa una patrulla, ens veu, es para i ens demana que ens identifiquem perquè estan buscant una persona i aquesta persona coincideix amb les característiques que nosaltres tenim. Bé, segons l'article 16.1 de la Llei 4/2015, la policia pot fer les comprovacions necessàries en la via pública o allà on es faci el requeriment. És a dir, no ens té que identificar exclusivament sempre en via pública. Per exemple, si estem en un centre comercial, en un club privat, en un despatx o en un domicili, en aquell mateix lloc ens poden identificar. La identificació ha d'estar basada en els principis de proporcionalitat, igualtat de tracte i no discriminació. Quan diu no discriminació es refereix per raça, sexe, orientació sexual, etc. Així mateix, l'agent de policia actuant ens ha d'informar immediatament de les raons de la identificació. I això és molt important. Quan et requereixen que t'identifiquis, no et neguis. Digue-li, cap problema, gent. Quin és el motiu de la identificació? Perquè l'agent de policia està obligat a informar-te d'aquest motiu i està obligat d'informar-te des del moment en el que et requereix aquesta informació. Per tant, preguntar-li quin és el motiu és més que raonable. Cal remarcar que la identificació no suposa una detenció des d'un punt de vista legal, previst en l'article 19.1 de la Llei 4/2015. Bé, ara parlarem de quins són els mitjans per la identificació. Un d'ells, de fet, el més important, és el document nacional d'identitat, el DNI. És l'únic document que per si sol acredita a tots els efectes la identitat i dades personals del titular. Estem obligats a tenir-lo des dels 14 anys, tot i que no és obligatori portar-lo permanentment a sobre. És a dir, en la llei no es contempla cap infracció administrativa per no dur-lo a sobre. Els ciutadans i estrangers estan obligats a exhibir-lo, és a dir, a ensenyar-lo, i permetre les pertinents comprovacions de les mesures de seguretat. És a dir, a que la gent el pugui tocar, el pugui agafar, el pugui palpar, perquè el DNI, palpant-lo, es pot comprovar si és fals o no. Per tant,
També és una pregunta molt recurrent de dir-li al policia: mira, aquest és el meu DNI, te l'ensenyo, però com que és personal intransferible no te'l puc donar. Bé, ho fa molta gent. Doncs, atesa la llei, això no és del tot correcte, perquè la gent té que comprovar la veracitat d'aquest document. Per tant, ell pot agafar el document, comprovar que sigui verdader i llavors tornar-lo. Tot això queda reflectit a l'article 9 i 11.4 de la llei 4/2015 i en el 2.2 del Real Decret 1553/2005. L'article 9 fa referència a obligaciones y derechos del titular del Documento Nacional de Identidad. En el 9.1 ens parla, el que hem dit abans: el Documento Nacional de la Identidad es obligatorio a partir de los 14 años. Dicho documento es personal intransferible, debiendo su titular mantenerlo en vigor y conservarlo y custodiarlo con la debida diligencia. No podrá ser privado del mismo, ni siquiera temporalmente, sino que los supuestos en el que, conforme a lo previsto por la ley, haya de ser sustituido por otro documento. Y en el 9.2 digo: todas las personas obligadas a obtener el Documento Nacional de Identidad están también de exhibirlo y permitir la comprobación de las medidas de seguridad a las que se refiere el apartado 2 del artículo 8 cuando se fueren requeridas por ello por la autoridad o sus agentes, para el cumplimiento de los fines previstos en el apartado 1 del artículo 16, que es el que hem vist al principi de tot. De su sustracción o extravío deberá darse cuenta tan pronto como sea posible a la comisaría de policía o puesto de las fuerzas y cuerpos de seguridad más próximo. Bueno. Preguntes que sol fer molt la gent: què passa si no porto el DNI però tinc un resguard? Per exemple, el DNI m'ha caducat, no? Doncs tinc un resguard pel que sigui. Doncs bé, no seria vàlid per la identificació a no ser que vagi acompanyat d'un DNI caducat. També hem de dir que un DNI caducat, a efectes de la identificació, també serviria. I també té la mateixa aplicació en el TIEX. Llavors, què passa si he perdut el xip del meu DNI? No? Tinc el DNI físicament, però pel que sigui el xip se m'ha caigut. Si l'agent de policia no observa cap altra manipulació a part de la pèrdua del xip, sí que pot tenir un valor a efectes identificatius per acreditar qui ets, però aquest document en si no seria vàlid i s'hauria d'anar a renovar. L'altre document que ens acredita la identificació seria el passaport. Aquest acredita la identitat i les dades personals del titular exactament igual que el DNI, però en la llei també estipula una coletilla que diu «salvo prueba de lo contrario». És a dir, no acaba de tindre la mateixa importància que el DNI, tot i que és perfectament útil a identificar-nos amb un passaport. I això està reflexat en l'article 11 de Pasaporte de Ciudadanos Españoles, que en el 11.4 diu: los titulares del pasaporte tienen la obligación de exhibirlo y facilitarlo cuando fuesen requeridos para ello por la autoridad o sus agentes. También estarán obligados a su custodia y conservación con la debida diligencia. De su sustracción o extravío deberá darse cuenta de manera inmediata a las fuerzas y cuerpos de seguridad o, en su caso, a la representación diplomática o consular de España en el extranjero. Un altre document que es pot mostrar a l'agent de l'autoritat seria el carnet de conduir. Ara, en plena època digital, també es pot tindre el carnet de conduir de manera digital, és a dir, en el mòbil. Té exactament la mateixa validesa legal que el físic en efectes de la identificació, però només dins del territori nacional. A l'estranger, si anem a l'estranger, només ens serviria el document físic. A tot això hem de dir que els estrangers tenen el dret i l'obligació de conservar i portar amb ells la documentació que acrediti la seva identitat, ja sigui el passaport, carta o targeta d'identitat del seu país, i a més, la documentació que acrediti la seva situació regular a Espanya, com seria el TIEX o un passaport envitsat, etc. Si bé és cert que la llei 4/2015 acabem de dir que obliga els estrangers a portar, a dur amb si aquesta informació a sobre, no es reflexa en les infraccions cap infracció administrativa que sancioni el no portar-ho. Tot i així, la llei d'estrangeria, en l'article 53.1, apartat A, diu que és infracció greu l'estància irregular en el territori espanyol. No tenir pròrroga d'estància o no tenir autorització de residència o tenir-la caducada de més de 3 mesos ho serien. Per tant, si no duem a sobre cap documentació que acrediti la nostra situació regular a Espanya, podríem incórrer davant del dubte de la gent en un d'aquests supòsits, tot i que després hi ha maneres de contrastar-ho i corroborar-ho.
Bé, altres maneres d'identificar-nos que no siguin les correctament estipulades per la llei. Fent referència a que la identificació s'ha de dur a terme per qualsevol medi possible, això és molt important, per qualsevol medi possible, davant la impossibilitat de localitzar el DNI o el passaport o no porta el carnet de conduir, la persona identificada sí que pot presentar alguns altres documents a fi de no haver de recórrer a la comissaria. Serien documents oficials amb mesures de seguretat, còpies de denúncies dels jutjats o de la comissaria o còpies dels autos o sentències judicials, resguard de sol·licitud de permís de treball i residència, fotocòpia del passaport amb diligències de retirada del mateix en l'aplicació de la llei d'estrangeria com a mesura cautelar, fotocòpies de documents, fotocòpia compulsada notarial, és un paper notarial on el notari deixa estipulat que dona fe de la identificació d'aquesta persona. Bé, sobre fotocòpies compulsades, hem de dir que tota fotocòpia compulsada és vàlida i autèntica, tot i que no té la consideració de document públic. També hi haurien els mitjans telemàtics o telefònics. En el cas de policies hi ha uns sistemes d'identificació com seria l'Atlas, l'Argos, la Dextra, el Sigo, Tràfic mateix, per exemple. Poden comprovar el DNI també electrònicament, amb la Interpol, amb el Sirene, bases de dades de la policia municipal, el padró municipal mateix, per exemple, per poder-nos identificar, així com els sistemes que tenen més actuals, com el LiveScan ID per empremtes digitals, tot i que s'han de destruir posteriorment després de la ressenya, o, per exemple, algo molt més senzill que s'utilitza molt, que un amic o un familiar enviï una foto del DNI del sol·licitant. També, ara ja no es porta tant, però les targetes de crèdit amb fotografies, carnets professionals, per exemple, com el d'advocat, però només si tenen fotografia. Per tant, el carnet de la biblioteca, per exemple, si també té una fotografia, a efectes de la identificació també ens serviria. Altres maneres d'identificar, per exemple, molt comú també, la policia pot acompanyar a l'identificat al domicili més proper, on tingui la identificació, o al lloc on el pugui tenir, ja sigui en el vehicle d'un amic, a la feina, on sigui. O permetre a un amic o familiar que el vagi a buscar. És a dir, la policia sempre ha d'estar al cantó de la persona a la que pretén identificar. També referències de familiars o amics que acompanyen a la persona requerida i estan identificats i donen solvència a judici del policia. Per exemple, si tenim identificats els pares i els germans i no podem identificar una persona en concret, no se'l portaria a comissaria a efectes d'identificació si totes les altres persones corroboren que és aquesta persona. A més, com hem dit abans, tenim el padró municipal per contrastar-ho i comprovar-ho. Per tant, també quedaria identificat. També es pot sol·licitar la col·laboració a altres cossos policials d'altres localitats, que per exemple aquella persona sigui d'aquella altra localitat i la policia ja el conegui, o tingui un familiar de la policia, doncs també quedaria acreditat. La possibilitat de catxeig per localitzar la documentació, també se'ns pot dir que una persona, per exemple, que estigui molt èbria i pels seus propis mitjans no sigui capaç de trobar la seva pròpia documentació, doncs l'agent de policia pertinent pot fer aquest tipus de catxeig, que el tema dels catxejos ja ho tocarem en un altre vídeo. O, per exemple, com hem dit abans, si l'individu ja és conegut per la pròpia policia. No té que ser perquè l'hagi detingut abans, sinó pot ser perquè és el seu veí o el que sigui. Pel que fa al tema del trasllat a comissaria, hem de parlar que el trasllat a comissaria és l'últim que farem. És a dir, quan hem esgotat totes les altres vies que acabem d'anomenar i no s'ha pogut identificar, és només llavors, quan es porta a comissaria. Davant la impossibilitat d'identificar la persona per cap mitjà possible, o quan la persona es nega a identificar-se, però s'hi nega sent conscient que s'està negant, és a dir, que perdi el DNI no és una negativa a identificar-se, és a dir, ho ha de demostrar, ha de justificar que s'està negant, serà traslladat a la comissaria més propera i la durada de la seva identificació no podrà superar sota cap cas les 6 hores des del moment del requeriment, no des del moment que entra a comissaria, des del moment del requeriment.
i només és traslladat a comissaria per identificar-se, perquè no està detingut. Per tant, els agents de policia no poden prendre-li declaració ni a la comissaria, ni queixejar-lo, ni fer-li qualsevol altra cosa que no sigui la pròpia identificació. Bé, tot i no ser una detenció, el trasllat a comissaria té el dret d'habeas corpus segons la sentència del Tribunal Constitucional 341/93. Aquesta diu: el desplazamiento a dependencias policiales próximas lo será a estos solos efectos de identificación y el otro límite es temporal. La diligencia de identificación debe durar el tiempo imprescindible. Frente al incumplimiento de uno y otro límite podría ser procedente una petición de habeas corpus. Se hace notar que en el libro registro del artículo 20.3 de la Ley Orgánica de Protección y Seguridad Ciudadana deben hacerse constatar las diligencias de identificación realizadas, sus motivos y duración, etc. També diu: el entero sistema de protección judicial de la libertad personal, muy en particular el Instituto del Habeas Corpus del artículo 17.4 de la Constitución Española, protegerá al afectado por estas medidas de identificación frente a toda posible desvirtuación de su sentido y también, por tanto, frente a una eventual prolongación abusiva de la permanencia en las dependencias policiales. Aquí ens està dient que si ens fan alguna cosa que no sigui la identificació o es perllonga el temps més del degut, pots sol·licitar l'habeas corpus. Per últim, també diu: no es constitucionalmente tolerable que situaciones efectivas de privación de libertad en las que de cualquier modo se impida o obstaculice la conducta lícita queden sustraídas a la protección que la libertad dispensa la Constitución por medio de una indebida restricción del ámbito de las categorías que en ellas se emplean, como es el concepto de privación de libertad del artículo, como he dicho antes, 17.1 de la Constitución Española, precisando, de otro lado, en lo que aquí interesa, que debe considerarse como detención cualquier situación en la que la persona se vea impedida o obstaculizada para autodeterminar por obra de su voluntad una conducta lícita, de suerte en la detención no es una decisión que se adopte en el curso de un procedimiento, sino una pura situación fáctica, sin que puedan encontrarse zonas intermedias entre la detención y la libertad. Val? Queda dit. Trasllat a comissaria, si no es fa bé, habeas corpus. Pel que fa a la negativa a identificar-se, i amb això concluirem el vídeo, ha de ser per una causa justificada, com hem dit abans. La persona ha de demostrar que s'està negant a identificar-se. El fet de no tenir el DNI a sobre no suposa aquesta negativa. A la persona no s'està negant, simplement és que no el porta a sobre. La persona que es negui a identificar-se serà traslladada a comissaria per una infracció greu a l'article 36.6 de la llei que hem dit abans, la 4/2015. Es pot considerar també negativa a identificar-se el fet de donar informació falsa o inexacta als agents de policia per la seva identificació. Llavors, ojo, amb això d'inventar-se noms o direccions. La negativa, en aquest cas, no identificar-se, sinó el trasllat, la persona no vol que sigui traslladada a comissaria i no es vol identificar, doncs bé, la negativa al trasllat es considera un delicte de desobediència greu a un agent de l'autoritat, segons l'article 556 del Codi Penal. Per tant, per concloure el vídeo, si un agent ens demana que ens identifiquem, no ens neguem. És el millor, perquè un agent sempre pot trobar un motiu per demanar-nos la identificació, per molt que no estigui objectivament justificat, com que en el procés d'identificació parla d'indicis o sospites, pot ser qualsevol sospita de que tu puguis portar qualsevol substància o el que sigui, quedarà justificat. Per tant, si ens demanen la identificació, ens identifiquem. Tot i que, si no ens explica el motiu de la identificació, li demanarem. Direm, sisplau, senyor agent, quin és el motiu de la meva identificació? Val? Doncs espero haver resolt algun dubte amb aquest vídeo.